el meu centre està molt agraït amb el premi gràcies al jurat i també jo personalment volia agrair al professorat i al centre personalment per possible que participaren en aquest projecte i també a les meves companyes per acompanyar-me durant ell. Ha sigut un treball molt divertit i agraïm el premi a la Mise. ¡Muchas gracias! ¡Gracias, Mise! Agradecemos mucho a Luis Vives por darnos esta oportunidad para presentarnos a este concurso y también a la MICE por poder expresar todo lo que sentimos y tener un cine educativo que es muy necesario. Queremos agradecer sobre todo a nuestro profesor Valentín y a nuestra profesora Pilar, porque han sido como nuestra base para crear este proyecto tan personal como el que acabamos de presentar en el MICE. Os agradecemos que nos hayáis otorgado este premio i gràcies. Volem donar les gràcies principalment a totes les famílies que ens han ajudat, a totes les persones que han vist la pel·lícula i ens han ajudat a arribar fins ací i a tindre ara mateix aquest premi en les mans. Així que anem a donar les gràcies. 1, 2 i 3. Moltes gràcies! Venim representant una peça que vàrem fer l'any 2019-2020, que es diu Somos Todas, i que afortunadament ens han galardonat. I res, voldríem donar les gràcies en nom de tot l'equip que no ha pogut vindre, a l'associació i a l'oportunitat d'estar ací en nom de tots. I volíem agrair a la Mise i a la colla d'Apunt per donar-nos aquest premi de primer de l'ESO del projecte Una altra història de l'inici del CIME de l'any passat a primer de l'ESO. Venim de l'Institut IES Quim i ens han donat un premi per la nostra col·laboració entre primer de batxillerat i quart d'ESO en sentit únic. I volem donar les gràcies a Mise i a tots i a Apunt. Així que moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat. Moltes gràcies! Gracias. Somos del IES Canónico Manchón de Crevillente y hemos presentado el corto Tú decides, que ha ganado en las 2 categorías de premio del público, el accesible y el estatal. Bueno, quería agradecer el premio a todo el público por haberlo visto, también a nuestra profesora Trini del IES Canónico Manchón, que siempre nos ha ayudado a todo, a mis padres, que nos han traído aquí y siempre nos han apoyado en el proyecto, y sobre todo a vosotros, porque sin vosotros no lo hubiese conseguido y sois grandes personas y grandes amigos. Y os quiero mucho y gracias. Soc de l'escola Gavina. L'any passat vam fer l'obra de Patufet i ens vam passar molt bé. Gràcies a l'organització per el premi. Les meves paraules és agrair al director Daniel, que és el que ha iniciat tot això de fa uns quants anys, i als meus companys per ser nosaltres un equip, per treballar entre nosaltres i fer tot això possible i dir que si no fora per ells i per el nostre companyerisme i confiança que tenim entre nosaltres, això no hauria sigut possible. Moltes gràcies a tot el món. Ens agradaria dedicar aquest premi als nostres companys de classe i al nostre mestre Emilio. Moltíssimes gràcies al MICE per atorgar-nos aquest premi que significa molt per a nosaltres. La nostra producció s'anomena La Mascareta de Meritxell. La Mascareta de Meritxell és una producció interdisciplinar en la qual hem barrejat la música, la poesia, l'expressió corporal i hem denunciat la falta d'expressivitat que ens porta a tots l'obligació de dur les mascaretes. Volem donar un agraïment a tot l'alumnat que ha participat i a tot el centre que s'ha implicat moltíssim. I també a la companya Raquel Ágora Reis, que ha posat la seva part artística en la poesia i en tota la producció. Moltíssimes gràcies. Agrair sobretot la participació dels meus alumnes en aquest projecte i perquè sempre s'engresquen en projectes audiovisuals i animar a tots ells a que seguisquen fent audiovisuals perquè la mirada crítica també és productora de vídeos.